Hola, amants de l'art romànic. Coll és un petit nucli de població del municipi de la Vall de Boí a l'Alta Ribagorça. Tingué ajuntament independent des de la promulgació de la Constitució de Cadis el 1812 fins a la seva incorporació a Barruera el 1847. És el poble més meridional del seu terme municipal i a partir d'ell, cap al nord, s'obre la Vall de Boí. A l'alçada de Coll devia començar, sempre cap al nord, la morrena frontal de la Gelera que va formar aquesta vall. Cardet seria el lloc on pròpiament començava la Gelera. Està situat enlairat en un coster de la riba dreta de la Noguera de Tor, a 1.180 metres, per sota de l'estret de les Cabanasses. El 2005 tenia uns 40 habitants. S'hi arriba per un brancal indicat que surt a mà esquerra a l'altura del quilòmetre 7 de la carretera de la Vall de Boí, 2 quilòmetres més amunt de Llesp. Segons Joan Coromines, Coll, amb accent diacrític, per tal de diferenciar aquest nom del de Coll sense accent, no és derivat del llatí colum, amb el significat de coll, sinó de coleus, testicle, que també dona goll. Podria procedir de la forma d'algunes roques immediates al poble. La seva església parroquial, Santa Maria de Coll, és situada en un planell estès al costat de la carretera poc abans d'arribar al poble de Coll. La vila Colle apareix esmentada documentalment en primer lloc al 1054. És en una relació dels pobles que componien en aquell temps el terme de Castelló de Tor, que havia estat comprat pel rei Ramir I d'Aragó. Després el seu fill, Sanç Ramírez, va lliurar el domini eclesiàstic d'aquell terme al bisbat de Roda d'Isàvena. En el fogatge del 1553 consten a Coll 13 focs, uns 65 habitants. Coll continua formant part del territori de Castelló de Tor durant molt de temps, per la qual cosa, quan el bisbat de Roda fou suprimit i els seus territoris s'integraren al bisbat de Lleida, raó per la qual l'església de Santa Maria pertany actualment a la diòcesi de Lleida, mentre que les altres del terme són del bisbat d'Urgell. Pasqual Madoz inclou Coll en el seu Diccionario Geográfico Estadístico Histórico de España y sus Posesiones de Ultramar del 1849. Diu així: situat dalt de la serra que separa la Vall de Boí de la de Vilaller, en lloc pla, arrecerat del vent del nord mitjançant la muntanya de Ses Serres, el clima és bastant fred i produeix forts refredats i moltes pulmonies per la fredor de l'aire. Tenia 15 cases unides, de pedra a l'exterior i de fusta a l'interior, totes d'una sola planta i miserables. Els carrers eren desiguals, dolents i sense empedrar. Hi havia l'església parroquial de Santa Maria, servida per un rector de concurs ordinari. Té el cementiri darrere de l'església i fora del poble. L'aigua es pren d'una font propera i del barranc, a un quart d'hora. Hi havia una ermita dedicada a Sant Antoni. El terreny és muntanyós, àrid, pedregós i trencat. S'hi conreen uns 130 jornals que donen 6 per 1 de sembra, i els boscos es rompen per llaurar les terres i no hi ha boscos notables, però sí bardisses, carrasca, freixes i oms. S'hi produïa sègol, patates, llegums i pastures i s'hi crien ovelles i cabres. Hi havia caça de perdius i conills. També hi havia un molí fariner. Formaven el poble 12 veïns, caps de família, i 69 ànimes, és a dir, habitants. L'església de Santa Maria de Coll, modernament advocada a l'Assumpció, és un edifici romànic que consta d'una única nau capçada vers llevant per un absis semicircular obert a la nau mitjançant un arc presbiteral, també anomenat arc triomfal, que a les esglésies separa el presbiteri de la resta de la nau principal, i conserva un notable retaule gòtic i dues talles del segle XVI.
El conjunt presenta totes les traces d'un edifici molt unitari, amb poques intervencions posteriors a la seva consagració. És datable al segle XII i presenta molts punts de contacte amb l'església de Santa Maria de Laó, amb la qual podria haver estat lligada. Té característiques pròpies que la diferencien de les altres esglésies de la vall: els materials de construcció, la mida dels carreus o els elements decoratius de la portada. La porta d'accés al temple s'obre a la façana oest i és feta amb un arc de mig punt tancat per un fris escacat en el semicercle exterior i ressaltat per dues arquivoltes suportades per columnes amb capitells, els relleus dels quals són de tipus vegetal els dos capitells dret i esquerre exterior, mentre que els dos interiors combinen la figuració zoomorfa amb la humana. Els capitells, de tipus vegetal, molt malmesos per l'erosió de la pedra, presenten en el cos principal una sèrie de palmes de tipus lanceolat. El capitell interior dret presenta com a motiu ornamental una figura humana dempeus entre dos animals, possiblement lleons, en actitud devoradora. L'home, que no resta impassible a l'atac de les feres, recolza les seves mans sobre el llom dels animals i fa l'efecte que els agafa per la cua. Alhora, els lleons l'ataquen. El situat a l'esquerra del personatge és a punt d'engolir-li el cap. El de la seva dreta li introdueix la llengua per l'orella. A l'altre capitell, l'acció de la lluita sembla pràcticament acabada. Els lleons, situats a cada una de les cares i afrontats pel cap, de fet el cap és comú amb dos, han dominat l'home que sembla ajagut a terra. Aquests dos temes són força corrents al romànic i sobretot en el camp de l'escultura monumental. Són molts els llocs on trobem representacions de l'home lluitant amb la fera i molts on l'animal lluitador és un lleó. De fet, és una iconografia pròpia de repertoris rossellonesos. Així, a Catalunya mateix, trobem treballs similars en conjunts com les esglésies de Besalú, la Seu d'Urgell, i en conjunts tan primerencs com el de Sant Benet de Bages. Cal destacar, com a paral·lels més concrets, el capitell dret de la portada de Santa Maria de Gerri per al de la dreta de la nostra portada, primer dels iconogràfics descrits, i els relleus elevats de la façana principal de Sant Vicenç de Besalú, o bé els de la façana occidental de la catedral de la Seu d'Urgell per a l'esquerra del nostre conjunt. Els cimacis que coronen els quatre capitells són ornats amb motius diferents. Un d'ells, però, s'ha perdut. Sanefa d'escacs, bocells trenats i en gradació i sanefa de palmetes entrellaçades. Una sanefa, també escacada, orna la banda que ressegueix l'arcada externa. L'estructura dels capitells és troncopiramidal i a sobre de cada un d'ells recolza un cos prismàtic, dit impròpiament cimaci, també ornat per motius de tipus geomètric i vegetal. Els batents de la porta d'entrada a l'església de Coll encara conserven un forrellat de ferro forjat que segueix la tipologia tradicional romànica. La barra o passador, decorat amb dobles línies incises i entrecreuades, llisca entre quatre anelles, tres de les quals són decorades amb línies incises i enreixats. La tercera anella, diferent, sembla posterior i acaba en l'habitual cap d'animal d'orelles punxegudes i boca oberta. Les planxes o tires que el subjecten a la tanca també presenten decoració simple, a base de dobles línies incises. La datació resulta dificultosa, atès al conservadorisme tan fort que presenten aquest tipus de conjunts. La nau és coberta amb una volta de canó de perfil semicircular, parcialment enguixada. La volta és subdividida en tres trams
per dos arcs torals, el de ponent, el més allunyat de l'absis, recolzat en unes pilastres semicilíndriques coronades amb capitells esculpits esquemàticament. L'absis és cobert amb volta de quart d'esfera. A l'exterior és el típic absis romànic de tambor amb bandes llombardes de decoració, arcuacions cegues, però sense lesenes, cosa que indica que es tracta d'una obra d'un romànic ja molt avançat. Aquest detall, juntament amb l'aparell de carreus grossos i regulars utilitzat en la construcció del temple, fa que es pugui datar aquesta església en el segle XII. Aquesta planimetria tan simple es complica per l'afegitó d'una petita capella coberta amb volta de canó oberta al mur nord i per l'adossament d'un campanar de torre al mur sud, el qual a l'interior s'obre a manera de capella coberta amb una volta d'ogiva enlluïda que queda afrontada a l'altra capella acabada de citar. Com que les dues capelles queden en el primer tram de la nau, immediat a l'arc presbiterial de l'absis, la planta de l'església pren una certa configuració de planta de creu llatina. Ara bé, no es tracta d'un transsepte, sinó de dues capelles afrontades. El segon tram de la nau, el central, presenta la paret interior buidada amb dos arcs de mig punt, per tal d'encabir-hi dos altars. Es tracta d'una obra moderna que no es correspon a l'església original. Al darrer tram de la nau, l'oest, s'hi va construir un cor, per a la qual cosa es va allargar la nau. La coberta d'aquest afegit és de bigues, amb una interessant barana de traceria gòtica, mentre que la resta té volta de canó. Com el de Santa Maria de Lluçà, sembla coetani de l'obra, especialment per la presència de l'escala de cargol encastada en l'angle sud-oest de la nau, que modifica la lesena angular de la decoració de la façana, que perd la seva coherència en aquest punt. La il·luminació original es feia a través de dos ulls de bou enfrontats, un a cada extrem de l'edifici. Un és el mur de ponent, bastant per damunt de la porta d'accés al temple. L'altre, d'obertura quadrifoliada, el de llevant, per damunt de la coberta de l'absis. Així mateix, hi ha dues finestres, oberta una al mur sud i l'altra al centre de l'absis. La primera és capçada per dos arcs de mig punt en gradació. Tots dos tenen l'interior fet en un sol bloc de pedra. La segona, al centre de l'absis, a llevant, és acabada en un sol arc de mig punt que delimita una llosa semicircular disposada a manera de timpà on hi ha esculpits dos arquets concèntrics esculpits a la pedra. El campanar, constituït per una torre de planta quadrada, es dreça al cantó sud, prop de la capçalera, cavalcant parcialment sobre la nau. Es tracta d'una torre de factura gòtica composta de dos pisos, el primer dels quals és perforat per finestrals apuntats, mentre que el segon, on s'allotgen les campanes, presenta unes obertures poc o molt retocades. Tota l'església presenta un aspecte molt regular. L'aparell és de carreus voluminosos, ben escairats, posats en filades horitzontals ben ordenades, travades amb trencajunts, és a dir, l'aparell en el qual les pedres es disposen de manera que no hi hagi coincidència entre els junts de dues filades consecutives. La superposició de les filades es concreta en uns paraments llisos, que només admeten com a element decoratiu un fris d'arquets secs d'herència llombarda, sostingut per mènsules que suporten una cornisa de la qual arrenca la teulada, tret del mur de llevant, on la decoració es trasllada a l'absis. En general, les mènsules són llises, però n'hi ha tres d'esculpides. Una es troba situada a l'absis i les altres dues al mur sud, just on aquesta part del mur acull el campanar. Una amb un cap humà, una altra amb el d'un bou o una vaca i el tercer, situat a l'absis, no permet la identificació pel seu mal estat a causa de l'erosió. Tota aquesta decoració de la portada es complementa amb un relleu escultòric representatiu de l'anagrama de Crist,
el qual corona la portada justament per sobre del fris escacat que ressegueix l'arc extern. Sobre la clau de l'arquivolta exterior trobem un bloc de pedra encastat que també presenta decoració esculpida. La primera impressió que produeix és que es tracta d'un crismó trinitari sense més, considerat el més vell d'entre tots els de les esglésies de l'entorn, que en l'emplaçament actual no fa més que repetir un costum habitual tant a tota la comarca de la Ribagorça, tant catalana com aragonesa, com a les comarques veïnes del Pallars i la Vall d'Aran. Tanmateix, els relleus que envolten el crismó central no són els habituals. El cercle central que inscriu el símbol trinitari té una creu, les lletres P i S a dalt i a baix, i l'alfa i l'omega penjant de les aspes, és emmarcat per una banda ornamental composta d'una sanefa de palmetes entrellaçades. A banda i banda del gran cercle hi ha altres elements figuratius. A dalt, a esquerra i dreta, hi ha dos ocells, potser coloms, afrontats i en posició estàtica. A baix, també a dreta i esquerra, hi ha el bust de dues figures humanes, l'una fent sonar una trompeta o un corn, i l'altra amb el mateix instrument a la mà. Entre les figures animals i les humanes, un cop més a dreta i esquerra, hi ha dos florons o flors de quatre pètals inscrits per un cercle. Crida l'atenció el fet que la sanefa vegetal que envolta el crismó en la seva banda superior resta tallada, però no creiem que sigui inacabada. Això ens fa pensar que el lloc on es troba encastat aquest bloc de pedra no és l'original, o bé que les pedres que el coronen han estat recol·locades. Potser millor, es tracta d'un relleu de tipus funerari, corresponent als peus d'un sarcòfag que, en ser desproveït de la tapa, perdé la part superior de la decoració, i que fou col·locat en el lloc actual per a complir la funció simple d'un crismó trinitari. De fet, la iconografia que ens presenta correspon perfectament a un context funerari. El crismó central com a símbol de redempció. Els homes fent sonar les trompetes col·locats a baix on hi ha la terra com a símbol anunciador de la celebració del judici final. Els coloms a dalt com a símbols de la vida eterna. Si la lectura que es pot fer dels capitells està relacionada amb la lluita entre el bé i el mal, entre l'home i la fera, la lectura del bloc superior s'ha de fer estrictament dins un context funerari. A l'interior de l'església encara es conserven les tres piques medievals, una pica baptismal, una pica beneitera i la pica de l'oli. L'edifici és una obra unitària bastida dins la influència de l'obra de Santa Maria de Laó i que s'hauria de datar dins el segon quart del segle XII per coherència amb la data de consagració de Laó. Aquesta hipòtesi té un difícil encaix amb la data de la placa de pissarra de l'any 1110 trobada a l'altar, llevat que la placa, trobada recentment a l'altar de l'església, no faci referència al moment del començament de les obres. En unes obres d'arranjament de l'altar de l'església es va descobrir aquesta placa de pissarra de secció rectangular amb algun angle escantellat. Aquesta peça, que fa 20 centímetres d'amplada per 11-30 d'alçada, es trobava encastada al mig de les dues làpides que formaven l'altar. Té una importància cabdal, ja que la inscripció que conté segurament documenta una consagració de l'església. L'envers de la pissarra és ocupat per un crismó, incís toscament i emmarcat per un cercle que és propi de l'anagrama de Crist, traçat amb una gran irregularitat que fa que gairebé adquireixi una forma poligonal. El símbol cristològic es troba molt deteriorat. Sembla que s'ha copiat d'algun altre exemplar sense que s'hagi entès gaire bé el significat i l'organització dels elements que el componen. El revers de la placa de pissarra conté una inscripció que Boix i Pociello interpreta així.
Bernardus, Ro Roger, Presbiter, Hoc, Fecit, Era, Traveationis, Milésima, Centésima, Dècima, Calendas, Onceava, Inmense. La traducció catalana seria la següent. Bernat Roger, Prevere, va fer això l'era de la Traveació, és a dir, l'any de l'Encarnació, 1110, a l'onzè dia de les calendes del mes d'octubre. Segons això, la inscripció dataria de l'any 1110. Sembla que la data del mes, calendes 11 immense octubrio, correspon, segons el costum de datar de l'època, al dia 11 abans de les calendes d'octubre, que seria, per tant, el dia 21 de setembre. Sembla, doncs, que la data d'aquesta placa que indica el 1110 no seria pas a la corresponent a la construcció de l'edifici, que és de finals del segle XII.